Poca gent als col·legis electorals i al cap i a la fi pocs incidents. Calma total en la jornada d'ahir, que es va quedar traduint en una alta abstenció. Eren les 9 i les portes dels col·legis electorals s'obrien amb puntualitat. No s'esperava gran participació i això es va fer notar en la tranquil·litat que va romandre a les taules al llarg de tot el dia, ja que un percentatge bastant elevat de cardedeuencs no va assistir als col·legis. Aquesta tranquil·litat també es va poder veure en el fet que no hi va haver cap incident, ni en el cobriment dels membres de les taules ni a l'hora de la votació dels ciutadans. Fluixeta, fluixeta. Amb el que portem d'ara no crec que arribem al 30, al final, no ha sigut massa brillant. Més aviat i al migdia gairebé doncs ningú, molt poca gent. Al dematí una mica, com sempre és, però que després de dinar s'ha animat una mica, però dues o tres hores al migdia molt fluixetes. Ara estarem potser sobre el 25, una cosa així, si arribem una cosa així. No és cap cosa, no és per tirar coets. En definitiva, un diumenge d'eleccions que va anar sobre rodes i va estar caracteritzat per la calma que va regnar en els col·legis electorals.